I anem en directe als jutjats de l'Avinguda d'Alemanya de Palma. Allà ha continuat avui el judici contra un exporter de Titos acusat d'haver amenaçat un testimoni protegit del cas Cursac. Bartomeu Cursac ha declarat avui en qualitat de testimoni i és la primera vegada que l'hem sentit d'ençà que va entrar a la presó. Anna Rubió, bon dia. Com l'heu vist? Bon dia. Doncs l'hem vist preocupat. En un primer moment, Cursac li ha dit a la jutgessa que se sentia malament i maleducat, però que no pensava contestar cap pregunta per indicació dels seus advocats, perquè consideraven que podria perjudicar-li en el futur. La magistrada li ha recordat a Cursac que si no declarava avui, podia incórrer en un delicte i en una segona connexió telefònica amb la presó d'Alacant, l'ha convençut per declarar. El que diu Cursac és que no coneix l'acusat i que l'única vegada que el va veure va ser a la presó, quan Bartomeu Esbert li va dir aquests són els romanesos de Titos. Cursac també diu que és mentida que s'hagin oferit doblers a testimonis del cas Cursac perquè canviïn les seves versions. Avui també ha declarat la mà dreta de Cursac, Bartomeu Esbert. També ell ha negat haver contactat amb l'acusat perquè intimidés testimonis. De fet, ha dit que seria una bogeria fer qualsevol moviment estant a la presó. En qualsevol cas, la Fiscalia considera que en aquest judici ha quedat provat que l'acusat va amenaçar un testimoni protegit del cas Cursac i va intimidar un altre extreballador del grup Cursac. El fiscal demana per a l'acusat 3 anys de presó i també es planteja demanar que s'investigui per fals testimoni Bartomeu Cursac i Bartomeu Esbert, perquè considera que s'han contradit quan han dit que no coneixien aquest exporter de Titos. A hores d'ara, aquest judici ja ha quedat vist per sentència.